fora. Au, va. Tothom a fora. Vinga, amunt. Au, fora, fora. Vinga. Quiets! Apaguin el motor, repeteix. Apaguin el motor. Bona nit. Anàvem cap a Puerto Ángel i ens hem perdut. Tu no ets pas d'aquí. Tu ets americà. A Puerto Ángel. Allà hi ha en Cufat. Per aquí vols anar? Puerto Ángel. Les dones són putes. Caram. Què tenim aquí? No sou els típics immigrants. Teniu passaport? Visat? Passi de zona? No teniu paper? Això em dóna dret a empresonar-vos o a disparar-vos si intenteu fugir. Com ha fet ell. No ploris, reina. El monstre no vindrà. Mira, quina flor més bonica. Saps com en diuen? Has sentit això? Ara hi vaig. Tinc un paquet de tabac a l'altra camisa. Berta, me'l pots anar a buscar? I no toquis res més. Entesos? No tinc res. No me'n pots demanar més. Estic escurat. Has de creure, collons. Què passa aquí darrere? Perdem pressió! No el puc controlar!